Nomenament de dos membres representants de l'Ajuntament de Sant Joan d'Escadassar a l'Assemblea General del Consorci Local de Mallorca per la prestació de serveis. La pròxima passa en relació amb aquest, consorci que està creat en els diferents ajuntaments, amb diversos ajuntaments, Santa Maria de Llibertà, Sant Sardera, Sant Llorenç i Manacó. La pròxima passa que havien de fer era nomenar representants a l'Assemblea i que de forma inicial havíem quedat en sobre altres ajuntaments, altres bandes, que en nom de representant legals en aquest moment per formar part d'aquest consorci serien el Balda i el primer tinent Balda, i, que després ja l'oportun que s'hagin de fer, sí, que s'hagin de fer. Però el tema d'avui ja no discutim amb els consorci, el consorci està creat, falta fer, per poder fer la primera assemblea, evidentment, necessitem el nomenament des del representant de cada ajuntament. I en aquest cas, el representant de la proposta de l'Ajuntament de Sant Llorenç són Mateu Cuirot Sureda i Maria Llobres. Qual altra pregunta? No, jo normalment li quiero rectificar que entonces era la primera tinent. Correcte. En aquest cas nostre, la primera tinent valda, perquè hi ha qualsevol ajuntament també. Vots en contra? Abstencions? Un moment. Ja ho poso poc. Qui vol causar extensió, es vota en contra. Bé, tornem a començar. Vots en contra. 1, 2, 3. Extensions. 1. Vots a favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ratificació del decret de baldia sobre acceptació de la proposta de quota de TIC de Mallorca i permanència al Consorci d'Informàtica Local de Mallorca. Com sabeu, ja un ple, no, però ara de la data que s'hi trobaran a la comissió informativa, se va donar, se va, varen sol·licitar en el Consorci d'Informàtica Local d'aquí de Mallorca la nostra permanència, varen sol·licitar la nova permanència en aquest consorci, cal que no es va poder fer efectiu dia 1 de gener del 2013 perquè els estatuts preveien, cal que nosaltres no varen no van saber llegir bé, en aquell moment no van ser conscients d'això, que les sol·licituds s'havien de presentar abans del dia 31 de desembre, sempre passant posterior, passant següent. En aquest cas, per tant, hem passat durant tot aquest temps, però resulta que segurament des del mes de juny, o fins i tot abans, hi ha hagut converses i només hi ha hagut inclús visites del mateix representant del Consorci d'Informàtica, del Consorci Local de Mallorca, per tal de discutir i veure quin era el motiu de la nostra, el motiu pel qual nosaltres deixaven de voler pertany en aquest, consorci d'informàtica. El motiu qualsevol eren diversos, el primer de tot era també trobar que per servei que ens prestaven un ajuntament de la nostra dimensió no corresponien a nosaltres, nosaltres pagàvem de quota, i, segon, que la infraestructura informàtica que tenia l'Ajuntament de Sant Llorenç bé era paral·lela, encara que programes i sistemes fossin els mateixos perquè provenien del mateix lloc, però que no eren no compatibles tècnicament, sinó que no anàvem en mateix ritme, quan es prova, no? Bé, vist tot això de les converses i estudiat una altra vegada, i sobretot vist també que la quota, que mos aplicaven, ara aprovaran, no sé si hi ha una prova o no, els consells d'un altre ordenança, però en aquest cas per poder cobrar molt més per aquelles coses concretes que cada ajuntament que prestin. La proposta que pagàvem de 10.000 euros s'ha convertit, ja mos han rebaixat de 5.000 i pico, aquí diu la proposta formal que tenim aquí dins, i també ens ànim de col·laborar i participar i de també aportar també qualque una de les coses que aquí s'han experimentat en el nostre ajuntament, per això una vegada que hem anat a negociar, parlar i estudiar el tema, pensam que hem de desvirtuar el suport que ara emprenden, hem de prendre un de nou i hem de seguir pertanyent a el Consorci d'Informàtica Local, perquè pensam, per aquestes raons que per aquestes raons que volen. Preguntes?
Yo no tengo muchas, yo no tengo preguntas porque lo tengo muy claro. Vale. ¿Vale? Pero de todas maneras sí que quiero hacer una puntualización porque no se ha explicado el tema como realmente es la verdad. O sea, aquí ha habido una mala gestión. El acuerdo de gobierno fue exactamente del 15 de noviembre del 2012 para salir de consorcio. Día 15 de noviembre del 2012 se ha estado mirando la posibilidad. Lo que pasa es que cuando se pusieron a mirar, lo había pasado un año y nadie se había acordado de decirles que había habido un acuerdo de pleno, ¿vale? Y al final, pues bueno, como realmente el sistema lo necesitamos y está bien que estemos, y nosotros de hecho vamos a votar que sí, se ha tenido que seguir con este sistema, o sea, con el consorcio, ¿vale? Lo que tampoco nos ha dejado muy claro es que esto es temporal. O sea, que lo de que vamos a colaborar y tal y más cual, nada. O sea, esto es temporal. No vamos a colaborar. No. Esa no es la intención, al menos la que a mí se me ha explicado desde allí y desde Informática de aquí. O sea, la intención del ayuntamiento es darse de baja y ponerse con otra compañía directamente en vez de con el consorcio. Pero como se nos olvidó a alguien enviar la propuesta del pleno y ahora para cambiar necesitamos meses y no podíamos estar dados de baja del sistema informático, ahora volvemos a reenganchar y cuando tengamos las cosas ya hechas volveremos a salir del consorcio. Esa es la pura realidad. Ahora, si a ti te la han explicado de una manera diferente, no, yo no estoy equivocada en todo caso. No, tú no estás mal. A lo mejor te lo han explicado mal. Però jo crec recordar que en aquest moment, si no feien res, estarem fora del consorci. No és així, la teva explicació que deies. Estar fuera del consorcio ya tendríamos que estar desde el año 2012 porque el pleno así lo acordó. Sí, però no ho van notificar fins al 20 de gener i jo he explicat que si no se notificava de dit el 1 de desembre, ells entenen, són d'acord amb el conveni. No és així. Ah, no és així. I entonces, cuando ahora, en diciembre o en noviembre de este año, han dicho, vamos a coger a otra compañía, vale, porque no tenemos, ya hemos acabado el tiempo del consorcio, han dicho en el consorcio. Oiga, pero si San Lorenzo no ha salido del consorcio. Ah, pero nosotros queríamos salir, ah, pero no nos lo han notificado. Ah, pero ahora queremos estar con otra compañía. Ah, pues para esto hay que darse de baja, hay que anular el contrato y hay que volverse a buscar a la otra compañía. ¿Esto qué supone? 2 meses sin estar conectados con el programa SARA, que es el programa de esta de la línea de comunicación entre la CAI, entre todas las comunidades y entre el Ministerio. Esa es la verdadera. Con lo cual, como la intención es de salir, ahora para no quedarnos sin línea, hay que volver a entrar en el consorcio y enseguida que tengamos tiempo, volver a salir del consorcio. Esa es la intención. Ara, però vengues d'altra manera... El veritat que l'exposició no hem parlat d'un dels motius també que hi quedàvem és perquè el programa aquest SARA, que és de les signatures digitals, també ho podíem fer nosaltres directament al Ministeri, però pensant que també des que hem experimentat i a més hem fet feina en el tema de la filosofia dels consorcis, amb més motiu, pensant que sí que ara hem de quedar en el consorci per donar una mà allà on faci falta, per l'experiència que deixin d'ensenyarets, per el sistema informàtic que s'han utilitzat i per les coses noves que s'han fet aquí en relació a altres coses, altres actuacions que ha fet el consorci que no estem en aquest nivell, sense voler dir absolutament res, vull dir que els costos de seu ritme i per el volumen de feina, per el volumen tecnològic de saber de si d'ensenyarets, hi ha una sèrie de coses que s'han fet que el consorci ni tan sols ho plantejava. I també hem de dir que les cares comercials aquestes que van en programes també han experimentat molt i han vençut. No sé si això m'ho espanya, però no es pot dir. No, no t'ho espanya. I per tot això, nosaltres quedàvem en el consorci i el consorci està molt content perquè han fet molta pressió, evidentment, i molt han fet una bona oferta perquè queda un petit pressa que no se li mantingui el sistema. Tots han de quedar bé. Per tant, en relació a això, més preguntes? Un vot en contra, abstencions, i vots a favor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.